A veure, ara, si un cas, donarem pas a l'entrega de les obres de sisè, d'acord? I després, del grup A, i després acabarem ballant la cançó, vale? Aneu cap enrere? El tutor de 6A, sisplau. 6è B, això ho farem demà, d'acord? 6è B, sisplau, s'asseu al final de tot. Aprofitem mentre acabem de col·locar. Volem que ens digui unes paraules, una persona que sempre agafa el micro i no el deixa, a mi no m'agrada gaire, però ella ja és experta, que avui ha vingut a veure'ns. Sisplau, Tere, unes paraules amb el micro, vinga. Aixeca't, aixeca't. Estic molt contenta perquè aquesta és la meva classe, que per causa major no he pogut estar amb ells aquest any. I de veritat que estic contentíssima perquè segurament aquest serà l'últim festival que jo podré estar, perquè segurament em donaran la... com es diu? No sé com es diu. L'absolut es diu? Sí. A mi no m'agrada gaire que em donin l'absoluta, però estic molt contenta perquè m'han donat la vida. I la vida no té preu. Llavors, jo, ells ja ho saben, els hi he explicat, els hi he anat dient, doncs ara em passa això, no us preocupeu que la senyo se'n sortirà, i entre tots, amb molt d'optimisme, que sí, ho hem aconseguit. I la veritat és que el treball que des de molts anys portem, no només jo, sinó companys que ja s'han jubilat i d'altres, és una alegria veure que deixes la batuta en mans de persones com la Natàlia, com la Mar, com la Teresa, perquè això no acabarà. I festivals com els del claver, de veritat que jo he vist molts, però com aquests, no és perquè sigui jo del claver, però és una autèntica meravella. Llavors, ara entregarem... Aquests nens també han tingut una sort enorme, perquè tenen bitutoria, és a dir, tenen el Xavi, que està permanentment amb ell, i la Tere, que el Xavi li diu: Tere, què passa això amb aquest? Doncs mira, has de fer l'altre. Vull dir, i preparem les coses junts, o sigui que no tenen un tutor, sinó que en tenen dos. És a dir, que ara pujarem amb el Xavi i els donarem les obres. Vale, me n'alegro molt que esteu aquí i que tot ha anat molt bé. Segurament ja he trucat a TV3 perquè ja em coneixeu, I resulta que
pel mes de desembre faran la marató contra el càncer. I jo els hi he trucat i els hi he dit, escolta, si voleu un testimoni, compteu amb mi. Perquè un càncer com el meu, raro, perquè jo no puc tenir un càncer normal, he de tenir una cosa rara, que et diguin que no es pot operar, que et diguin que la quimio és molt reactiva, o sigui, que posa molta resistència al càncer aquest. Doncs la Tere s'ha carregat el càncer i ho he necrosado, com diuen ells, i després de 9 quimios he anat a l'únic equip que tenim en Espanya, perquè no fa falta anar-se ni als Estats Units ni a cap puesto. Vull dir, tenim un personal sanitari aquí a Espanya que no ho té ningú, de veritat ho dic, Doncs l'únic equip que fa aquesta mena d'operació he tingut la gran sort que m'han operat i m'ho han tret. O sigui que si ho consideren oportú, potser que em veieu com a, no sé si m'agafaran o no, però com a testimoni de TV3 perquè la marató de desembre serà contra el càncer. Una abraçada molt forta a tots i me'n vaig amb els meus nanos. Vinga. Dit això, no penseu que encara que l'hagi tornat l'absoluta, l'any que ve no hi serà aquí, perquè és una peça elemental, primordial, i estarà aquí amb nosaltres, que la cridarem. Per tot això, també li volem fer un petit reconeixement, que ve la Natàlia per aquí darrere. Està aquí, Natàlia, aquí davant. Vinga, de part de tota l'escola. Bé, i ara sí, comencem doncs, a veure, començarem donant les orles, les donarà el tutor i la Tere si es vol afegir. A veure, Ivan Aguilera. Es poseu aquí a mi? Xenia García. Ainhoa García. Clàudia Granger. Clàudia Granger. Carlos Hidalgo. David Jiménez. Ethan Jiménez. Andrea López. Antonio López. Paul Lumbrera.
Iñaki Luna. Dayana